La màquina he posat amb els esquís, vols que t'apareix això, quant rato has tardat? Mitja hora? Ah, vale. Perché la gente che fa allá Sí. risulta contenta. Paga uno. Vale, vale. Vamos, perché llegui menos interés. Vale. On és? Molta gent. Per ser el primer dia i ser diumenge i final de mes, doncs ara. Diu la premsa si per les fotos però... Vinga, va, seguim tots juntets. Que no entrem. Sònia, foto, foto. Ja ven, ja. Ja està. Amb aquesta inauguració ja ens queda menys perquè Andorra tingui un circuit de refugis guardats d'alta muntanya que permet fer la volta al país gairebé sense baixar al fons de les valls. De la qual ja s'han descarregat gairebé 4.000 descàrregues, sobretot evidentment espanyols i francesos, però també d'altres llocs del món, i que posa a l'abast de tothom, a l'abast de tots els mòbils, tota l'oferta de muntanya d'Andorra. I a partir d'aquí, la borda de Sorteny es va anar arreglant dins el tema ordinant primerament i després... Pare, Fill i Espírit Sant. Amén. Ja està. Podem anar en pau. Donem gràcies a Déu. Bon dia, moltes gràcies a Déu. Gràcies molt, pare. Què vol dir dicharachera? Reportera dicharachera. Sí, si no parla per ell, que és menys que I està l'habitació de Sí, ho trobo massa maco, llavors ens vull fer una foto. Que té un sostre per ficar-s'hi i tenim tot tancat, ens matarà. S'ha de mantenir. Jo per aquí. Hem de pensar que avui mateix hem estat 20 minuts per pujar. Això vol dir que moltes persones que no estic massa avesades a la muntanya, que famílies amb nens petits, gent d'una certa edat, tothom podrà gaudir d'aquest refugi, de tots els avantatges d'estar en un refugi de muntanya, no? I això el fa encara més important, més significatiu, i a diferència de la resta de refugis que puguem fer, no? I en aquest sentit segurament treballarà bastant més que els altres, i com que és així, el que fem també és obrir-lo a l'hivern. Ho té tot per ser molt agradable la seva estància amb els visitants que venen al parc Andorra en general i que amb la seva estada aquí a Ordino, que ho han deixat molt clar. Una cosa és la gent que va als hotels i no és cap competència deslleial als hotels. La gent que ve aquí vindrà amb raquetes, amb randoner, amb una estada diferent en un hotel. Hi ha hagut una mica de controvèrsia en aquest sentit, però tinc ben clar que la gent, la clientela del parc d'aquí al refugi a la borda de Sorteny no és la mateixa d'un hotel, que la gent estigui tranquil·la que no farà competència deslleial ningú.